Hola, un saludo desde la emisora municipal de Leliana, Radio Turia. Estamos en el 7º día de campaña y no se cumple aquello de al 7º descanso. Aquí no descansa nadie, no descansamos nosotros, no descansa la radio, no descansan los medios y muchísimo menos descansan los candidatos, descansan todas aquellas personas que quieren optar a un escaño de alcalde o de concejal en el Ayuntamiento de Leliana. Tercera entrevista de campaña electoral en la emisora pública local de Leliana, Radio Turia, donde vamos con otra de las opciones políticas que se presentan a estos comicios del próximo día 26. ¿A quién recibimos hoy, Carla Barea? Hoy está con nosotros Pura Peris García, es cabeza de lista de Els Verds, tiene 55 años y es vecina de la Leliana desde 1998. Estudió Derecho y es profesora de universidad y milita en Els Verds desde 2004. Los Verdes es un partido político de carácter ecologista que se fundó en el año 1984 gracias a un grupo de 16 activistas ecologistas de toda España. En la Comunidad Valenciana son conocidos como Els Verds del País Valencià y actualmente tienen presencia en diversos municipios de la comunidad como Torrevieja y Orihuela, entre otros. Cabe destacar que en las pasadas elecciones se presentaron en coalición con Izquierda Unida, pero este año Els Verds se presenta como una única formación. Pura Peris, hola, bienvenida. Hola, bon dia, Manolo. Carla, bon dia. Nos volvemos a ver frente a estos micrófonos una vez más. Es usted una política veterana. Bé, es veiem de veres, es veiem enfront o dintre de la peixera en funció de quan s'han anat presentant. Política veterana, bé, jo diria que sóc veterana en la vida perquè tinc 55 anys i quan un comença jove en els quefers socials i cívics, pues la veritat és que arriba a ser veterà, però sóc novella en la política. Mai he ocupat un càrrec a l'Ajuntament, de tal manera que... Bé, a mitges, veterana però novella. Bueno, hay que decir, antes de continuar con su presentación, que es usted y seguirá siendo para siempre la primera mujer que se presentó como candidata a la presidencia de la Generalitat Valenciana. En la Leliana, sí, la veritat, sí. En 2011 també. En 2011 van decidir presentar-se sols Els Verds i es presentarem tant a nivells municipals com autonòmics. I sí, la veritat és que em vaig presentar com a candidata a la Generalitat i la veritat és que em sento un partit menudet. La veritat és que obtenir 32.000 vots sense poder fer les campanyes electorals com fan els grans partits amb representació, jo crec que tragarem un molt bon resultat. Bien, como decía Carla, en esta ocasión, en este 2019, en estas elecciones se presentan Els Verds, se presentan en solitario. En las pasadas elecciones, en las de 2015, se presentaron en coalición con Esquerra Unida. Anteriormente, en el 2011, también se presentaron en solitario. Y anteriormente, en el 2007, se presentaron en coalición con Esquerra Unida. Es decir, hay una alternancia, elecciones sí, elecciones no, van solos o acompañados. Bueno, veo que usted se ríe. ¿Por qué no han seguido la coalición con Izquierda Unida? Doncs perquè quan no s'arriba a consens en les distintes forces polítiques en la qüestió de quina té que ser o pensa cadascuna de les organitzacions quina hauria de ser la millor estratègia política, doncs evidentment les organitzacions han d'anar separades. A més, heu de tenir en compte que així com n'hi ha partits com per exemple el nostre, en què ens dona la millor autonomia totalment municipal, és de veres que les distintes organitzacions no sols treballem al municipi, sinó que se treballa en autonomia, se treballa a nivell estatal i se treballa fins i tot en els nivells europeus. Clar, quan des de dalt, des de l'organització política nacional, es fa un pacte a nivell estratègic, a nivell europeu, estatal, autonòmic i municipal amb determinades forces polítiques i deixen fora altres forces polítiques, això no ajuda a que quan estem treballant molt a gust, en la gent del poble fent feina, doncs no ajuda tampoc a unir forces, no? Nosaltres pensàvem que després d'aquestes alternàncies podia haver hagut un moment d'alternància també en la capçalera de llista, no es va entendre així per l'altra organització i, per tant, l'organització política Els Verds considerava que era ja un moment
imparable, imprescindible de continuar la nostra força. Bien, vamos a entrar enseguida a comentar el programa electoral de este año, en esta ocasión. Antes le tengo que preguntar también por un problema que ha habido con papeletas de voto por correo, ¿no? Sí, la veritat és que duguem 2 dies intentant resoldre el tema. Ho hem plantejat, jo com a representant provincial dels Verds ho he plantejat a la Junta Provincial i he demanat. El problema és que s'ha detectat en alguna remesa alguna manca de paperetes, en concret la papereta dels Verds a alguns veïns del poble no li ha arribat i tampoc ha arribat la papereta d'un altre partit del grup cívic de l'Eliana. Es posarem en contacte els 2 partits afectats i hem fet els 2 el mateix recorregut perquè marca la llei. Hem anat a l'Ajuntament a preguntar què passava, de l'Ajuntament ens digueren que a Junta Electoral de Zona, en Junta Electoral de Zona ens digueren que l'oficina del cens electoral, i l'oficina del cens electoral ens va dir que efectivament ells, segons diu l'article 73 de la LOREG, que també diu el secretari de l'Ajuntament, ells són els competents per a remetre el vot per correu, però que ells remeten el vot per correu depenent de les col·leccions de paperetes que envia l'Ajuntament. Per tant, tornarem a ir després del ple extraordinari a l'Ajuntament a preguntar i ens digueren que bé que reclamarem. Jo li vaig demanar al secretari que com a mínim fera una notícia, un avís com a Ajuntament en la web i així ho feren. Vull dir que efectivament sí que han donat una informació de que és possible que hi hagi algun dubte. El que nosaltres com a Verds hem demanat a la Junta Electoral Provincial és que les paperetes que manquen les envien de nou a través del cens electoral a tots els representants. És que si no quan manca una papereta hi ha una irregularitat electoral. Claro. Jo no busco responsables, vull que se solucioni y que no se pueda invalidar el voto de ningú. Sí, con que no le llegue unas papeletas de un partido a una sola persona, ya estás de alguna forma... Ese es el problema. Aunque eso no altere el resultado de las elecciones. No, evidentment. Es una cuestión de derechos. Evidentment. És de mantenir la legalitat i la puresa del procés i que ningú puga pensar que hi ha mans negres, que no, de segur que no les hi ha. Seguro. Però que, evidentment, si se soluciona, millor, perquè no caldrá fer impugnacions d'eleccions, que sería un desastre. Bien, pues dicho esto, vamos a su programa. Tenemos un poquito de prisa, nos quedan todavía 53 minutos por delante, pero vale. Nos presenta usted un programa en este 2019 estructurado en 5 bloques, con un total de 71 puntos. Todos interesantes. I va creixent. Sí, va creixent perquè és obert. Y todos interesantes, pero no todos pueden caber en estos 60 minutos. Nosotros hemos seleccionado 27. Si usted considera que algo no le preguntamos y quiere decirlo, pues con toda libertad, pues aquí tiene los micrófonos. Bueno, l'Eliana Verda, l'Eliana del Benestar, l'Eliana Avantguardista, l'Eliana Cosmopolita y l'Eliana Animalista. Son los 5 bloques que nos presenta els Verds en esta ocasión. Vamos a empezar a repasar uno por uno y empezamos por l'Eliana Verda. Es, digamos, probablemente la bandera, el estandarte dels Verds, es precisamente el medio ambiente y todo lo que se refiere a este tema. Bueno, ahí nos encontramos, lo primero... Tenía que ser la puesta en marcha inmediata de la desnitrificadora. ¿Qué nos puede decir sobre este tema? Sí, la veritat és que, malauradament, hauríem d'haver-la exigit fa molt de temps. Les circumstàncies són les que són i és que duen les negociacions són les que duen les negociacions. És que no tenim representació, poc podem fer. Però sí que pensem diverses coses, no? Quan diguem posar en marxa immediata la desnitrificadora, el que volem dir és que, evidentment, la instal·lació està al nostre poble, està acabada, està clar que nosaltres farem un conveni, se signa un conveni per part de l'Ajuntament, on queda clar que hi ha un pressupost bàsic que eren 4 milions d'euros per a la instal·lació de la desnitrificadora, amb independència de tots els sobrecostos que després hi ha, i això està clar i està signat. De moment no hi ha signat res més, tot i que s'ha donat en un últim plenari una signa d'una addenda, però bueno, això podrà anar a tribunals o no. El que està clar és que hi ha 4 milions. El que està clar és que nosaltres tenim diners perquè Montoro nos deixa gastar diners en inversions
I està clar que la competència és de l'Ajuntament obrir la planta, però no pot obrir-la si no la recepciona i per això necessita el vistiplau del Ministeri. I per altra tenim que la Conselleria de Sanitat de tant en tant està dient-nos no serviu avui perquè hi ha un problema de salut pública. Si juntes totes aquestes coses, tu el que pots dir és, bé, com que segur que hi ha 4 milions que sí que haurien de pagar-se, a més del fons europeus que ja reben o que ja ha rebut i se perdrien i haurien que tornar-los per part d'Aquamed. Com que no podem gastar-los, però si podem consignar-los en una caixa de dipòsit, l'Ajuntament podria dir-li al Ministeri de Medi Ambient, dipositem els 4 milions, que és el que tenim avui en dia assignats, per un costat. Conselleria de Sanitat està dient-nos que resolguem el problema de salut pública. Nosaltres volem obrir la planta, com que la planta en definitiva va ser teu a Ministeri perquè mai serà de l'Ajuntament, això ho han de saber també els veïns, que la planta nosaltres la construïm i la utilitzem, però és del Ministeri, obri la planta, jo te deposites 4 milions, Aquamed que reclame el que tenga que reclamar i nosaltres ja direm el que tenim que fer, però resolguem el problema de l'AUIA. Jo crec que és una qüestió de voluntat política per part de totes les institucions i per part de totes les entitats que vulguin fer força. Però jo crec que podríem fer-ho. És a més, jo crec que hauríem d'haver fet això més temps. I bé, doncs entenem que negociant se pot dur a terme, doncs negociem directament al Ministeri, que és el que té la competència, i deixem els problemes d'Aquamed per on tinguin que dur-los. I això és un poc una de les possibles vies de posada en marxa immediata de la densificadora. I diguem-li també a Conselleria, recolzamos, perquè tu eres el competent en salut pública, per tant, recolzamos i estem en govern proclive i en tant en autonomia com al Ministeri, doncs fem-ho efectiu, no sols en màrqueting, per favor. Bien, pues ese era el punto que abría el programa electoral de Els Verds en estas elecciones 2019, un punto que aparece en casi todos los programas de todos los partidos. Es evidente. Hay otro que también está encima de la mesa y que años atrás a lo mejor no se insistía tanto, que es el tema del transporte. Se habla del estudio y debate para establecer un sistema público adaptado y sostenible de transporte público. ¿En qué modelo ha pensado en algún modelo en concreto de transporte público? Sí, mira, el que nosaltres tenim clar és que no serveix un vehicle a demanda, que és l'última aposta, no? Per què no serveix el transport públic sostenible i adaptat a demanda? Perquè la demanda som tan dispersos i estem tan disseminats que la demanda es faria inviable, vull dir, hauries de tenir una flota immensa de vehicles. Per al transport públic, quan parlem d'estudi i debat del transport públic, pensem en dues possibilitats i que les dues poden ser complementàries i a més podem tenir ajudes de la Unió Europea perquè cara a l'horitzó 2030 estan plantejant-se. Les dues possibilitats són les següents. La primera, evidentment, un transport públic urbà, microbús, autobús, que faça un recorregut per les zones més disseminades. Però recorregut, un itinerari regular. Regular, no només hi ha hores punta, les hores dels col·legis seria una d'elles, però després al llarg com a mínim en les hores d'oficines o de metges. Jo crec que són fonamentals les entrades i les eixides de col·legis, de centres de dia. Tenim una població major a la que hi ha que atendre. I per tant pensem en per una via per aquest costat. I per l'altre, més punts de càrrega elèctrica i generar una flota municipal de vehicles menuts elèctrics que mitjançant una taxa, tu pugues utilitzar i deixar en distints punts. És a dir, jo puc baixar caminant fins a l'estació, si visc, pensem en l'estació de l'Aliena i pensem en Montepilar, que és on jo visc. Jo tinc 900 metres fins a l'estació. En l'estació podrien haver 2 o 3 vehicles a compartir de 2 o 3 persones i entre 2 o 3 persones recórrer el poble, fer comerç, comprar, deixar una altra vegada, o dir, no, és que després me'n vaig, doncs deixa el vehicle al polidesportiu, perquè jo després d'allí me'n vaig a l'institut o me'n vaig a les pistes esportives, de tal manera que poden haver. I aquests sistemes no és que s'inventem nosaltres, existeixen i existeixen en moltes ciutats europees. Només cal anar a les distintes ciutats i recórrer-les, aprofites que fas turisme, que pagues impostos per anar als hotels, que no passa res, conserves el medi ambient i de pas veus quines són les possibilitats que estan donant a altres ciutats fa molt de temps ja.
Bueno, dentro de este punto también otro tema que está encima de la mesa y que todos los partidos han sacado a colación es el tema de los aparcamientos. ¿Tenemos un problema con eso? ¿Hay soluciones? Jo crec que sí, hi ha diverses solucions. A més, hi ha algunes solucions que anirien... Evidentment, sabem que ara s'estan fent més aparcaments públics i, per tant, els aparcaments públics han de continuar sent dissuasoris per a evitar l'entrada al centre i el trànsit tan rodat, no? Però, a més, es pot regular inclús el trànsit interior, de tal manera que tu tens els aparcaments dissuasoris, però tens que tenir possibilitat de fer càrrega i descàrrega en el poble per seguir fent comerç locals. Va vinculat, va molt vinculada a aquesta idea. Fa molt de temps que l'Ajuntament d'aquest municipi té al calaix informes sobre la possibilitat d'establir hora, d'establir un trànsit regulat, de zones per a que la gent pugui manejar-se, de tal manera que s'evita els aparcaments en la zona, però se permet el trànsit per a comprar. I, evidentment, els aparcaments han d'estar al voltant, com estan, de fet estan fent-se. Però sí que cal algun aparcament més. Però que no siga a costa de generar un centre comercial a l'entrada, per favor. Por lo tanto, son partidarios de la regulación del aparcamiento, de la hora, en un momento dado, y en algunas zonas concretas. Sobretot en el que és, per a nosaltres, per a poder facilitar que el comerç local es mantinga, una de les idees seria regular precisament el trànsit. Si tu establisses hora, donat que en este municipi mai s'ha establert l'obligació de quan construïssis una casa fer-te un garatge i després un gual, que haurem aprofitat molt l'espai també, fent aparcaments haurem evitat cotxes al carrer, ja que no s'ha fet aquesta ordenança i ara és complicat perquè el centre està tot ocupat, el que sí que es pot fer, evidentment, és regular qui pot aparcar i en quines hores, de tal manera que l'hora no molestaria els residents perquè podrien aparcar-lo fora d'hores de comerç, però en les hores de comerç pots deixar perfectament aquests espais lliures i sobretot tenint en compte que, per exemple, per a fomentar que puga fer comerç local i la gent no diga és que no hi ha aparcament, deixar que siga només gratuït, mitja hora, una hora d'aparcament i a partir d'ahí tu tens una hora per a comprar pel poble, però a l'hora te n'has d'anar. I si no te'n vas, evidentment multa, però multa efectiva. Sí, però sí, tenim moltes idees. El que passa és que tenim poc de temps per a contar-les. Bueno, hablan también dentro de este bloque de la contaminación acústica y de que hay que buscar una manera de resolver el conflicto entre las zonas de ocio y las zonas residenciales de descanso. Sí, la veritat és que, a més, és que les zones d'oci no sempre són zones d'oci. Vull dir que quan nosaltres pensem o parlem de zones d'oci, la gent sempre pensa, bueno, pues l'avinguda, per exemple, l'avinguda de les Corts, que té moltes terrasses fora, que evidentment es fa tard, els veïns tenen que... Però no sols això, és que la gent jove, els més joves, com que no tenen altres zones d'oci, se'n van a les zones d'oci als descampats. I obrin allí el cotxe, obrin el vehicle, es posen a beure, produeixen malestar als veïns i per tant, hi ha que veure de quina manera se van resolent tots aquests problemes, perquè sí que és de veres que se generen. Si tenim ordenances, apliquem-les, i si no les tenim, generem-les. És tan senzill com això. Bien, desde hace muchos años, desde que els Verds están presentes en el municipio, insisten en todos sus programas electorales en las barreras arquitectónicas. Sí. Sí. Este año no podía ser menos, ¿no? Hay que seguir insistiendo. No podia ser menys i a més és imprescindible i m'agrada que parles d'aquest tema perquè en 2011 quan es presentarem per primera vegada soles assumirem el compromís. En aquell moment en l'associació Veïns Montesol tenien la petició a tots els partits polítics de la generació d'una ordenança sobre accessibilitat. Només teniu que veure, per exemple, el centre de salut, com la rampa d'accés al centre de salut és inaccessible. No sols ja per a la gent amb diversitat funcional o mobilitat reduïda, sinó per a una persona que vagi en un problema d'un infart que no sap que té un infart que es queda en la rampa. O sigui, és que... I me podrien dir, no, però és que el centre de salut és municipal. Bé, però haurem de tindre una ordenança d'accessibilitat que permeta que qualsevol persona pugui accedir a qualsevol lloc. Vaig amb closses, vaig en un carro de bebè, vaig amb una cadira de rodes, vaig com vaig... El poble ha d'estar obert per a tota la ciutadania. En 2011 assumirem el compromís de fer una ordenança sobre accessibilitat. Evidentment, quan no tinguem representació no poguerem fer-la efectiva perquè no va haver ningú que assumirà o que la presentara com a ordenança. En 2015, quan farem el pacte de nou amb Esquerra Unida, la duiem al programa i vos puc dir que en novembre de 2015 aquesta persona
com a representant de Sumem, va dipositar per registre d'entrada un esborrany d'ordenança d'accessibilitat que es va quedar al calaix. O sigui, s'ha quedat al calaix i en 2019 és imprescindible iniciar la legislatura amb, jo no dic la treta d'aquella ordenança perquè han passat 4 anys i probablement hi haurà normativa nova, però sí que hem de decidir si volem realment que l'aliena capeguem tots o no. Y creo que eso ha de ser en inicio de legislatura. Bien, pues vamos a pasar al siguiente bloque porque el cronómetro va corriendo y vamos a hablar en este bloque de la Eliana del bienestar, una Eliana ciudadana, inclusiva, participativa, solidaria e igualitaria. Y bueno, vamos a empezar hablando de una propuesta muy concreta. La creación de una oficina integral de atención directa a la ciudadanía en la que haya un punto violeta, un punto verde y un punto naranja. Sí. ¿En qué consistiría esta oficina? Y ahora nos explica qué es un punto naranja, porque los aquí presentes no lo sabemos. Anem a veure. El color taronja va ser el que va decidir utilitzar les plataformes per la dependència, per l'autonomia personal, la utilitzaren com a simbologia, el taronja, no? De la diversitat funcional. Per això parla del punt verd, és el punt ecologista, evidentment el punt violeta és el punt de la dona o de la punt de la igualtat i el punt taronja per totes les qüestions de diversitat funcional. Hi ha més punts, perquè també estaria el punt d'animalista, vull dir, quan parlem d'una oficina integral a la ciutadania i després al llarg del programa, segons vas parlant dels altres posts, es veu que n'hi haurà un punt d'informació que s'interessa integrar. El que volem és que quan una persona que viu a l'Eliana diu vull posar-me una placa solar, però no tinc ni idea de quines subvencions hi ha, quins passos tinc que fer, que puc anar a un únic centre on l'informen. Això és l'Oficina Integral de la Ciutadania. L'Oficina Integral de la Ciutadania el que pretén és que se sàpiga que hi ha una seu, un lloc fixe on tots els dubtes que es plantegen de siga quina siga l'àrea se li resolguen. I per què? Perquè tenim per costum, crec que és un mal costum, però ho tenim així, les àrees treballen separadament, com si foren regidories de forma independent, quan a lo millor un problema no és qüestió d'una sola àrea, sinó que és una qüestió de vàries. De tal manera que si tu treballes de forma coordinada els problemes es pot resoldre millor i més ràpid. Per tant, eres eficient i eficaç en l'administració pública, que és el que toca a una administració com és l'Ajuntament, que resol els problemes més bàsics. De tal manera que quan una persona que viu a l'Eliana es planteja un problema, en moltes ocasions la solució no li la pot donar només l'àrea d'urbanisme que li diu la placa solar necessita d'una instal·lació autoritzat, necessita també que li diguen en rendes que hi ha un impost que va gravar la instal·lació d'eixa placa solar i que a més li podrà informar si les ordenances estigueren modificades o no, si hi ha bonificacions, però a més se li pot oferir dir, mira, i a més l'establiment d'aquesta placa solar te pot ajudar a una altra àrea corresponent, de tal manera que si nosaltres tenim una oficina integral de la ciutadania on entra la consulta i avui per avui les xarxes i la internet ho permet, se li pot donar la solució de on tens que anar i estos són els punts. És de veres que és qüestió de treball, però la gent estarà per a treballar, dic jo. Bien, dentro del mismo bloque nos encontramos también cuestiones de transparencia y destaca un pacto local contra la corrupción. Sí, de fet ja el tenen, jo l'he enviat per correu electrònic a tots els partits dels quals tenia correu electrònic i he demanat que la resta faci difusió a aquells que no tinc, no sé com fer-lo enviar, l'he publicat al Facebook i està publicat a tots llocs les propostes. Evidentment, anem a veure, la ciutadania ha de tenir clar en què se gasta, com es gasta, on es gasta i per què se gasta. Són les 4 preguntes bàsiques per a poder ordenar la despesa pública. Quan l'Ajuntament, quan la corporació municipal vol demanar impostos als seus ciutadans, perquè d'ahir és d'on ixen després en el que es gastem, li ha de donar la mateixa informació d'en què s'està gastant. No ens serveix que es diga, per exemple, que per a una determinada àrea, no sé, promoció econòmica, per dir una, no sense més, se va dedicar a l'any 12.000 euros, val? I al final de l'any tinguem que s'han gastat 12.000 euros. Però en què s'han gastat aquests 12.000 euros? Qui els ha gastat? Com els ha gastat? Això és bàsic i això és transparència. Malauradament tenim normativa que ens exigeix un portal de transparència
al dia. Entreu, i si trobeu els pressupostos al dia, sí, ara està el resum dels ingressos i les despeses del 2018, però ja estem al 2019, estem en pressupostos prorrogats. Amb moltes més coses, la transparència és bàsica i el pacte local contra la corrupció el que pretén és donar un inici. El que a nosaltres ens agradaria és que la ciutadania abans de votar sàpiga qui està de veres per la transparència, qui està de veres per un govern obert, per un govern responsable, per un govern actualitzat, i a lo millor qui també ho està però no s'atreveix a dir-ho o senzillament no està. I el que demanem o li hem traslladat als partits polítics és que assumim el compromís de governe qui governe, quan inicie la legislatura, la primera declaració institucional siga un pacte local contra la corrupció que evite clientelismes, evite amiguismes i aplique la norma. La norma, avui per avui, dels contractes públics diu que una persona que tinga qualsevol interès econòmic, personal, amb aquell que va contractar, se n'inhibisca. I per això necessitem saber quines activitats econòmiques tenen tots i cadascun dels regidors i regidores. Es así de simple. Seguramente las personas que nos escuchan cuando oyen la palabra corrupción claro, s'assusten. Piensan en quien todos estamos pensando. No, anem a veure. Quan nosaltres parlem de corrupció, parlem en el terme general i complet de corrupció. La corrupció no és sols posar-se diners de les arques públiques. Això és un grau gran de corrupció. Hay microcorruptelas, Però ¿no? sí, és que hi ha alguna persona que li agrada molt dir que això són irregularidades administratives, i això són eufemismes. I hi ha que dir clar, vull dir, el concepte de corrupció és utilitzar l'autoritat per a benefici propi. I tant autoritat per a benefici propi és jo me quede diners del públic, això és a més, això és un robatori, com jo només vaig a utilitzar a determinada persona per a que em faci els cartells tot l'any de la meva activitat perquè jo després d'això vaig obtenir més vots perquè estic contractant a una determinada família. Això és corrupció. Per això la llei de contractes públics aprovada i en vigor ja en el 2019 i que està en vigor ja fa temps, el que ve a dir és això, que precisament tots els òrgans de decisió que tinguen interès de qualsevol tipus, financer, econòmic. Tu imagina't que jo, que sóc especialista en impostos, assessore fiscalment alguna empresa sí. I ara passe a ser regidora. I aquesta empresa vol negociar en l'Ajuntament. I jo sóc la que té que decidir en la mesa de negociació a qui opte. Evidentment jo m'he d'inhibir, perquè jo tinc un interès personal, econòmic en aquest cas, perquè estic cobrant l'assessoria. I aquestes coses també són corrupció. També entren en el concepte de corrupció. En moltes ocasions no les veiem, perquè estem acostumats a que les coses se entremezclen, però no hauria d'entremezclar-se. Bien, continuamos y nos vamos con otra cosa que nos ha llamado la atención en este bloque. Hablan de la creación de un centro de día público en el municipio. Sí, realment el que parlem és d'instar a la Generalitat, que és la que té competència, per a que ens genere un centre de dia públic. El mateix podreu veure després, o haureu vist de segur, i si voleu, així ho aprofite, l'escoleta municipal. Són les dues qüestions bàsiques. Anem a veure. Evidentment, nosaltres tenim i volem que continuen estant empreses privades que es dediquen a centres de dia i empreses privades que es dediquen a escoleta municipal. No volem llevar-los la feina. El que volem és que les persones que no poden pagar-se el centre de dia, perquè no s'arriba ni tan sols la seva pensió a pagar i han de tirar mà de la família, si és que la família vol aportar diners per al centre de dia, puga tenir un centre de dia i per tant puga tenir algun tipus d'autonomia, perquè si no depèn absolutament de la caritat que algú vulgui anar a sa casa a cuidar-la. I el que volem és que les persones tinguin una qualitat de vida bona. Per això necessitem un centre de dia públic, perquè no totes les persones poden pagar-se la privada. Això implicaria, evidentment, una regulació clara de qui pot acudir i qui va tenir prioritat per acudir al centre públic de dia, amb quines ajudes o amb quines consideracions. I el mateix passa amb l'escoleta municipal. Sí, les dones, fonamentalment, les dones que fan tasques poc remunerades, han de pagar aquesta remuneració per a pagar-se un lloc en l'escoleta, en una escoleta no municipal, en una escoleta privada, no deixen de casar. I el que volem és que la dona s'empoderi, el que volem és que la dona isca al mercat de treball. Per tant, necessitem també una escoleta pública municipal que garantisca i s'aixida i que les persones amb pocs recursos puguen accedir a aquesta escoleta. I per això ens necessitem, evidentment,
de la col·laboració de la Generalitat, perquè algú podrà dir, és que no és competència municipal. Bueno, l'Ajuntament està sempre per a millorar la llei, perquè el que sí que podem fer és millorar-la. Per tant, el que podem arribar és a col·laboracions. Inclús se podria fer amb economia social, cooperatives de treball social, perquè tenim persones amb competències educatives, tant d'escola infantil com d'integració social. Tenim en l'institut, se's fa i se mòdul formatiu d'educació infantil. Per què no generem una cooperativa de treball associat on donem, fixeu-vos, treballa les persones que estan eixint de l'institut a missa faena. Ja estem fent un bon camí. I a més que siga, si no és municipal, vull dir, que ho podríem fer en l'ajut de la Generalitat. La solución de dar ayudas a las familias necesitadas para el centro de día o para la escoleta es aconsejable para ustedes? Es decir, en lugar de tener un centro municipal... Val, ja t'entenc. Anem a veure. Evidentment, és un primer pas. Per a nosaltres, lo fonamental és que hi hagi un centre públic, perquè és el que garanteix la igualtat d'oportunitats. Per què? Pues perquè normalment amb les ajudes no pots arribar a tots. I com tens els recursos limitats, has de filar molt prim a qui li dones una ajuda. I entenem que el foment i l'ajuda no genera autonomia, genera dependència. Perquè si jo sempre sé que vaig a tenir una ajuda, jo em conformo amb l'ajuda. I ja la destine. Evidentment, el que sí que se pot fer mentre es pots arribar al centre públic és concertar. Vull dir, jo el que crec que sí que és interessant seria poder conveniar amb tots els centres de dies privats i en les escoletes privades determinat nombre de places mentre arribem al centre públic, i a més és que es podrien quedar definitivament. Si tenim població com per a tenir-la pública i com per a tenir concertat, vull dir, conveniades places en els centres de dia privats, de tal manera que el que té menys recursos pot anar a la pública i ahir podria ser quasi gratuïta, el que té recursos però no arriba li podem ajudar per a estar en la privada, convenient places en la privada. Això seria un poc. Bien, hablan también en este bloque de un parque de viviendas públicas para alquiler, a partir también de acuerdos con la Generalitat. Sí, y con los bancos. Exacto. Sí, bueno, lo dels bancs és per aconseguir que aquelles cases que estan en mans dels bancs que estan parades puguen entrar dintre de la xarxa social. Estem esperant a veure com queda la normativa estatal respecte d'aquest tema, perquè ells estan fent ja la xarxa de lloguers socials i probablement nosaltres hauríem d'anar també per aquest mateix camí. Com sabem, de moment estem limitats, però en algun moment tindrem que dir-los a la legislació estatal que ja està bé, que si tenim diners podem fer les nostres polítiques i no que vinguen i ens detinguen. És que el que no pot ser és que no estem invertint i estem acumulant diners i no estem invertint perquè no es deixen. Hi haurà que dir prou. Hi haurà que dir prou això i començar a invertir. I sí que creiem que és interessant perquè hi ha moltes cases deshabitades que sí que podríem intentar, en bona explicació i raonadament i estudiant molt bé com es fa, permetre aquesta utilització col·laborativa entre les persones que tenen la casa, que no la utilitzen tota, i persones que necessiten una vivenda. A lo millor val la pena que tingues a persones dintre de ta casa per evitar unes ocupes que van a robar i que tingues unes persones que sàpigues que te van a cuidar la casa. Vull dir que hi ha possibilitats, hi ha moltes. Bueno, vamos a pisar el acelerador. Sí, creo que sí, porque yo charré molt. Es el momento. Y bueno, aparece en este bloque también la creación de un Consejo de la Juventud, también de las personas mayores. Volvemos al tema de la participación. Para los jóvenes, ¿alguna pincelada, alguna idea? Per als joves és que hi ha moltes, però són els joves els que han de decidir què volen fer. Vull dir, el que nosaltres plantegem és que han de ser els joves en consell, en una assemblea, decidir què és el que volen plantejar. Però, evidentment, els joves necessiten zones d'oci saludable. Zones d'oci on, evidentment, puguen fer el que ells volen, permetre-los l'accés. Mira, per exemple, quan les nostres filles, vull dir, meues i de la meva parella, eren menudes, sempre pensava, l'auditori és un lloc ideal per obrir-los un diumenge de vesprada que no hi ha res, i que els més menuts, que encara no tenen opció d'anar-se'n fora, puguen fer la seua en aquest auditori, bé siga, gravant-se vídeos, posant-se música, jugant a les cartes.
És un espai mort. Per què en lloc de donar-los un botellón no ens organitzem uns divendres de vesprada saludables, en xerrades, en converses, en allò que ells vulguin de veres? Quin interès tenen? Què volen saber de veres? No? I aquesta és un poc la idea. I la participació és que és bàsica, Manolo. Si em permets tutejar-te pels anys que se coneguem, el Consell de Participació Ciutadana cada dia està més mort, malauradament, i no s'ha desenvolupat. No s'ha desenvolupat i creguem que és important que es desenvolupe, creguem que necessitem que la ciutadania s'implique, no sols que es queda a criticar pels carrers, que s'implique, que veja des de dins què és el que se pot fer i que ens diga què volem fer. Nosaltres al REMA som els seus representants. I això és un poc... Bueno, hi hauria moltes més coses, però no sé. Bueno, hablan ustedes también de solicitar a la Consellería un segundo centro de salud para Liliana con una serie de servicios que no tenemos. Anem a veure. El segon centre de salut ens toca per cartilles, per habitants. Ja fa temps que ens toca. Per tant, ja només el que se faria l'atenció bàsica ja seria hora d'anar arreglant-la, demanar el segon centre de salut, veure com que som un municipi dispers i disseminat a on l'ubiquem, perquè no van estar els dos centres de salut junts, perquè si no continuem en el trànsit rodat insuportable, i per tant el que hi ha que fer és primer és on el col·loquem. I segon, evidentment el nostre municipi té tan lluny o igual de mal de connectat l'Arnau de Vilanova per a determinades qüestions d'urgències com l'Hospital de Llíria, perquè l'Hospital de Llíria se queda en un mig hospital, no mai va ser un hospital comarcal, i per tant, igual ens envien a un lloc que a un altre, i l'Arnau de Vilanova està saturat. De tal manera, com que som una població molt gran, som grans, perquè no som més grans de la comarca, però més de 18.000 habitants és important. I tenim moltes necessitats bàsiques d'urgències. Quan vas a rehabilitació, la meitat de la plantilla, des que estan allí rehabilitant-se, conforme se fem majors i tenim una ciutat envellida, necessitem rehabilitar-nos. N'hi ha molta gent. De tal manera que si en lloc d'acogotar, d'omplir les urgències dels hospitals de Llíria i de l'Arnau de Vilanova, tinguérem dintre d'aquests centres, en el centre de salut, tinguéssim uns serveis d'urgència bàsics que són analítica, radiodiagnosi, ecografia i un lloc de rehabilitació, estaríem, per un costat, evitant que es massificaren els hospitals d'urgències, en el qual també evitaries agafar, per exemple, la gripe A si vas a un trauma perquè t'has girat el peu i en hivern hi ha gripe A i acabes eixint en els guins enllesat i en el gripe A a casa, no? Perquè els hospitals tenen el que tenen. Evitaria, a banda d'aquesta anècdota, que és un toc d'humor, el que sí que fas és evitar que les urgències dels hospitals es congestionen i tu evites també el transport. Estem evitant no sols descongestió sanitat pública, sinó també contaminació, perquè els cotxes han d'anar-se'n, no? Els vehicles han d'anar. I evitem també una flota d'ambulàncies que de moment no tenim i que hauríem de tenir una flota d'ambulància pròpia. I no sols això, Manolo, una cosa molt greu. Jo no sé si la ciutadania ho sap, però ho ha de saber. Els metges i els infermers no poden anar a visitar a domicili perquè no tenen un vehicle de l'ambulatori per anar. I si no poden servir, fer ús, perquè es diuen que no poden fer ús del vehicle propi, perquè el vehicle propi no està assegurat, etc., doncs haurem de tenir-lo. I això és el que demanem per el segon centre de salut. Bueno, vamos a cerrar ya este bloque con políticas de igualdad. Està tot per fer. Tenim encara... Bueno, s'acaba d'aprovar en un ple extraordinari un pla de violència de gènere que pretenen que també siga per a joves i menors, però la igualtat no és sols violència de gènere, violència de gènere és una part de la igualtat. Nosaltres, quan parlem de polítiques d'igualtat, evidentment estem parlant de que, per exemple, una cosa tan senzilla com que els pressupostos, la política pública de veure quina és la despesa que anem a fer se fa amb perspectiva de gènere, amb un informe d'impacte de gènere de quines són les polítiques, si se filtra el pas a aprovar els pressupostos, que ho demana la normativa, no és que siga els verbs que s'han inventat ara. Els pressupostos amb perspectiva de gènere estan
exigits des del 2003 i després del 2007 en la llei d'igualtat d'oportunitats, però estan demanant-se. Però les polítiques d'igualtat el que pretenen és, evidentment, amb les polítiques d'igualtat el que pretenen fer és que la igualtat, igual que el medi ambient, igual que la transparència, han de ser transversals. No podem tenir un ajuntament d'esquenes en una àrea concreta a la igualtat o a la transparència o a l'ecologia. És que no són els tres pivots fonamentals de tota política. De tal manera que amb les polítiques d'igualtat el que volem és que tota la ciutadania, és a dir, tota la Liana, siga igualitària. Haurem de fomentar amb llenguatges inclusius, però també haurem de fomentar amb tallers de conèixer exactament què són les polítiques d'igualtat, que comerços, escoles, centres públics siguen igualitaris. Igualitaris de debò, no sols un pla per a les empreses, sinó tota la ciutadania. Qualsevol acció que es faci al municipi ha de tenir un caràcter d'igualitari. Igual que demanem que no hi hagi cap tipus de barrera arquitectònica, tampoc volem barreres mentals. Mentals. Bueno, vamos a pasar al siguiente bloque con todas las prisas del mundo. Leliana, vanguardista, educadora, emprendedora, regeneradora de riqueza y recursos. Y bueno, empezamos por el ámbito de la educación. El primer punto de este cuarto bloque es la puesta en marcha y construcción de un segundo instituto aquí en La Eliana. Sí. Está pendiente ya la construcción de este instituto, pero está un poco como bloqueada la situación. ¿De qué manera piensa que se puede desbloquear? Pues anar directament a la Generalitat i exigir-los que comencen la construcció. És així de simple. L'Ajuntament fa molts anys que ja va cedir els vials, ja va cedir els terrenys, està tot preparat per a que es construïsca. Per tant, l'únic que necessitem és que es posi en marxa. Necessitem això i, evidentment, fer un estudi clar de què volem en aquest segon institut, perquè en el programa no sols demanem el segon centre, el segon institut, i aquest segon institut ja estava previst en un pla de 1995, que els que hem estat en les AMPEs sabem tot el que ens ha costat, els barracons, les segregacions, perquè per ahir hem passat, és que almenys els que tenim fills de 25 anys endavant, perquè són molts anys els que estem dedicant-nos a IP, no? Però el segon institut hauríem de plantejar-nos, els nostres joves fan determinades titulacions, sobretot de mòduls formatius, perquè no hi ha per què que tot el món faci batxillerat. Vull dir, hi ha que donar opció a que la gent, perquè els mòduls formatius no limiten, té uns mòduls formatius, en la formació professional te pots anar a la universitat si vols, i en moltes ocasions vos hauré de dir, ara que no m'escolta ningú, que en moltes ocasions molt més preparats per a la titulació que volen, perquè ja saben quin camí és el que han de fer, que és de batxillerat, que van més perduts. Jo tinc xiques de 18 anys en la universitat que s'agarren una assignatura en primer i van perduts. I molts s'haveren dit en el seu moment, fes aquest mòdul formatiu, haveren anat. Nosaltres en aquest moment en l'Institut de la Liana donem l'ABC de l'educació. I només tenim fred i calor, i tenim el mòdul formatiu d'educació infantil, que és també d'integració social, però que no arriba perquè no tenen prou recursos i, per tant, fonamentalment el que fan és educació infantil. Nosaltres el que ens plantegem és, tenim previst un segon institut des de fa molt de temps. Oferim algun altre tipus de batxillerat. Pensant en la ciutadania, què és el que fa, nosaltres pensem que un dels batxillerats que seria bo per a fer, perquè la gent treballa, seria el batxillerat artístic. Hi ha molta gent en este municipi que faria batxillerat artístic. Estic convençuda, molta gent jove que faria batxillerat artístic. Però després també pensem en la possibilitat de que aquest centre tinga aquest batxillerat artístic que descongestioni un poc el que seria l'institut principal i després oferir en el segon institut més mòduls formatius. De tal manera que, mirant un poc el panorama econòmic, empresarial i emprenedor de la Eliana, podíem parlar de, per exemple, mòduls formatius d'hostaleria, de restauració, perquè així també tindríem persones que acaben treballant en el poble, però n'hi ha altres mòduls formatius que també resultarien interessants. El d'integració social, tenim molts centres de dia. El de restauració, tenim molts restaurants, però també podrien haver altres, però crec que això és només, per a nosaltres és una proposta, perquè el que volem és que siga la comunitat educativa més concreta, que és la que està més implicada, la que ens puga dir més coses, però pensem que això seria
una bona idea per a que els nostres estudiants, infermeria, tècnic sanitari, no se'n vagin a 3 llocs. El batxillerat artístic se'n van a Xeste, per a fer integració social se'n van a Catarroja, per a fer tècnic sanitari se'n van a Sagunt. Evitem ese transport. Formem-los así. Vamos ahora con otro tema, que además estamos en época de exámenes y está de actualidad. Sobre el aula permanente de estudio. Sí. Hablan de habilitar un aula de estudio durante 24 horas. Sí. ¿Sería siempre o únicamente en épocas de exàmenes? Jo crec que hauria de ser sempre, perquè l'estudiant, alguns tindran exàmens ara, però també hi ha exàmens parcials a gener, també hi ha altra gent que du un altre ritme d'estudi i a lo millor hi ha gent que des de setembre s'està organitzant. Per tant, jo crec que amb independència de que els horaris de biblioteques normals estiguen oberts només en un període determinat, jo crec que l'aula d'estudi de 24 hores podria haver una aula dedicada i podria estar al llarg de tot l'any. Si no vols tots els dies, sí almenys alguns dies a la setmana i en època d'exàmens absolutament tots el període. Opositores, que estudian todo el año. Clar, efectivament. És que vull dir, un opositor necessita un lloc i a lo millor en casa no el té, no té la tranquil·litat suficient. I a lo millor anar-se'n a una aula permanent també el fa implicar-se més en l'estudi. És que moltes vegades pensem només en els joves i en l'època d'exàmens dels joves, però hi ha molta altra gent que també necessita una aula permanent. Bien, vamos a cerrar este bloque. Si no tiene nada más que añadir, quedan muchas cosas ahí en el tintero, ¿no? I es debe quedar molt poc de temps perquè... Bueno, un cuartito de hora. Ups. Entonces vamos a volver a pisar el acelerador un poco más. Y nos vamos con el siguiente bloque. Leliana cosmopolita, multicultural, integradora, promotora de la cultura y el deporte, preservadora del patrimonio cultural. Bueno, arranca este bloque con una serie de puntos que nos habla de la interculturalidad y de la inmigración. Què tenen que proponer sobre esto? Pues moltes coses, perquè si som un municipi on tenim més de 92 nacionalitats, haurem de conèixer-les. Si no fem res per conèixer-les, ells no s'integraran mai en el nostre poble i nosaltres el que volem és una aliana per a totes les persones, de tal manera que el primer que hem de fer és intentar que s'acosten, intentar ajudar-los a fer associacionisme, que ens expliquen allò de bo que té la seva cultura, que els integrem amb la nostra, perquè si no sempre estem estancs. Per tant, tots els primers punts de programa que teniu veureu que hi ha un consell per a immigració, fomentar l'associacionisme per a els migrants. Per a mi els migrants són totes les persones que venen i s'incorporen. Jo també soc migrant, tots som migrants en algun moment, no? I a tots ens agrada que ens obrin les portes, no que es trobem amb portes tancades, no? I això és un poc la idea, i evidentment d'ahir arrencaríem a resoldre la integració local amb el pensament global. Hem de fer alguna cosa, hem de continuar ajudant a aquells que volen venir, no? I per tant, en aquesta idea d'interculturalitat. Per això creiem que dintre de l'Ajuntament una part bona que podia estar també integrada en aquesta oficina integral és el del mediador cultural, una persona que sàpiga mediar, que siga capaç de fer aquesta mediació cultural, replegar les distintes cultures, ajudar-les, treballar en elles per a incorporar-nos com a ciutadans de l'Eliana. Bueno, puesta en marcha efectiva, dicen, de la Oficina de Promoción del Uso del Valenciano. Sí, dic efectiva perquè fins ara no hi ha oficina. Va fer una declaració de que se generava o s'aprovava la creació de l'Oficina de Normalització Lingüística, però l'oficina efectivament no està. Ha hagut una persona tècnica col·laborant amb la regidoria que ha dut a terme aquesta idea, però efectivament l'oficina de normalització lingüística no està. I creiem que de la mateixa manera que hi ha que integrar les cultures, també hem d'ajudar-los a integrar-los en la nostra. Per això necessitem que hi hagi una oficina efectiva on poder fer moltes coses. Des d'unes primeres guies, imagineu-vos, una persona que ve de fora i que ha d'anar al comerç, ha d'anar primer a l'Ajuntament i li diguen bon dia i no sap què vol dir bon dia. Doncs una xicoteta guia de quines són les paraules que em vaig a trobar o que tinc que utilitzar per anar a l'Ajuntament, anar al comerç. Això és molt senzill de fer, però necessitem una oficina que ho faci. Necessitem una oficina que posi al dia i que posi al dia tots els documents de l'administració, de l'Ajuntament, i que isquen sense errades, per favor, els cartells que se fan en els cartells se fan les publicitats de les activitats de l'Ajuntament no poden haver errades.
no haurien d'haver errades en la nostra llengua. No? I hem de tornar i hem de renovar el conveni amb totes les associacions que fan per la nostra llengua, l'Escola Valenciana. Hem de regenerar el voluntariat pel valencià. No entenem per què no se pot seguir conveniant amb l'Escola Valenciana, que no cobra res per a fer el voluntariat, però és que hi ha molta gent competent lingüísticament que ens ajudaria a fer tallers de formació dels treballadors. Estic convençuda que podrien fer una tasca molt bona de col·laboració amb les persones que tenen capacitat lingüística i l'Ajuntament per a començar a rodar de forma col·laborativa fins que tinguem diners i recursos per a contractar una persona. Perquè ara de moment sempre es diu el mateix, no? El problema de la contractació, creativitat, front a la falta de recursos, creativitat, imaginació. Bien, pasamos a otro punto y nos vamos al Barranco de Mandor. ¡Ole! Que también es otro de los temas que desde hace varias legislaturas tenemos encima de la mesa. Sí, que alguns també continuen duent-la, perquè com he vist els vídeos dels altres també he vist que en això també coincidim, tot i que nosaltres no hem estat mai al poder i els altres sí, però continuem dient de fer una zona verda en el barranc de Mandor. Evidentment és que és un braç molt bo per a poder obrir més espais verds i més espais lúdics, més espais d'oci i més espais per a fer patrimoni, per cohesionar. Per tant, la preservació del barranc de Mandor ja sabem que depèn de la Confederació Hidrogràfica, però se poden fer moltes coses. Vull dir, i si tu fas una via pel barranc de Mandor, després pots fer moltes més coses en matèria de patrimoni, pots fer una ruta de les sèquies i de l'àvia, connectar amb els pobles del veí, de tal manera que no sols estàs fent una ruta verda, bonica, sinó de turisme local. Per tant, generaríem nous recursos, noves ocupacions. I això és un poc la idea. Bueno, en las cuestiones de protección del patrimonio aparece el Molí de la Lluna, sí. De nuevo, y la recuperación en general del patrimonio. Estoy intentando resumir porque nos quedan muy poquitos minutos. Sí, mira, el Molí de la Lluna hauria d'estar ja declarat bé d'interès cultural. Això és una tasca que com a membre del CEL ho hem comentat, com soc membre del CEL ho hem comentat moltes vegades. Vos ho puc dir, ho dic en públic perquè ho ha dit moltes vegades al CEL. Esta persona que teniu així no ha assolit la declaració de bé d'interès cultural del Molí de la Lluna des del 2008 que vinc dient-ho, perquè no he volgut que mai ningú pensara que Pura Peris tenia un interès personal en sol·licitar davant de la Generalitat la declaració de bé d'interès cultural del Molí de la Lluna. I no ho ha fet per això. Però qualsevol persona d'aquest municipi pot demanar la declaració de bé d'interès cultural. Sempre es paralitza perquè sempre s'han dit que no, és que tindríem que fer un perimetratge o no sé què, sempre van posant pegues, però la llei de patrimoni valencià l'únic que diu és que és béns que poden ser catalogats d'interès etnogràfic, com podria ser el Molí de la Lluna, perquè el Molí de la Lluna no sols es parla del molí, per tant de la ruta de l'àvia, sinó de com es treballava en el molí l'arròs, per tant és un lloc etnogràfic, ha de ser conservat. De tal manera que si ho demanem, se pot conservar el molí i a més el podem utilitzar de museu. Careixim d'un museu etnogràfic, etnològic, nosaltres en el poble. No en tenim. I tenim moltes eines de treball, tenim molta informació, molta documentació que estaria molt bonica en un museu. Suposa que és que algú tindrà algun interès algun projecte diferent per al molí, volia dir projecte, algun projecte diferent pel Molí de la Lluna i per això no s'arriba. Però jo encoratgine, en responsabilitze de sol·licitar esa declaració d'interès cultural. Seguimos contrarreloj y le voy a preguntar ahora por la creación de la Escuela Municipal de las Artes. Sí, mira, la mateixa manera que pense que fa falta un centre de dia o fa falta una escoleta municipal, crec que este municipi té molta gent artista en molts sentits i que seria molt interessant que tot aquest saber poguera ser volcat en una escola municipal pluridisciplinar, on càpiga el teatre, l'escultura, la pintura, la poesia, la narrativa, el cinema, qualsevol tipus d'art, però generar des de l'Ajuntament per a col·laborar amb aquestes associacions, fer integrar a les associacions en aquesta tasca de generar riquesa cultural. Jo crec que la cultura és bàsica en un poble i nosaltres tenim molta cultura
molta gent que fa cultura, en les diverses accions. Lo que pasa, Pura, es que algunas de esas actividades ya las asumen asociaciones privadas o la escuela de adultos. Bé, es tracta d'arribar a col·laboracions i a convenis. Tal vegada si l'escola municipal, si generem una escola municipal de les arts, tal vegada l'associació que ara està fent-ho de forma privada entraria a formar part de l'escola. De tal manera que podríem arribar a fer uns preus públics i que no fora un preu privat. I aquesta és la idea. No? I s'hauria, no sé, em sembla que és un poc. Imagina que estàs pensant en els tallers de qualsevol tipus, de ceràmica, de teatre, etcètera, etcètera. Bueno, es podria reestructurar, podria reestructurar. Bueno, nos vamos rápidamente al polideportivo. ¿Qué planes tiene para el polideportivo y para la introducción del deporte adaptado? Pues començar per remodelejar. La rampa és inaccessible. Vull dir, la rampa del poliesportiu no és accessible. No sols la rampa, les entrades al poliesportiu per a la gent amb mobilitat reduïda és inaccessible. Per això fa falta l'ordenança d'accessibilitat, ja que recorres. Jo aconsello a tots els ciutadans i ciutadanes que recorreguen tot el poble i vagin fixant-se, que pensen, si tingueren que anar en un carro de bebè, en una closa perquè van coixos o en una cadira de rodes, si podrien fer allò que fan no duguen-les, no duguen aquests instruments. Però el que és poliesportiu li passa el mateix. Jo crec que el deport, quan nosaltres parlem d'esport adaptat, volem dir, realment volem parlar d'esport inclusiu. Es pot fer un ball una persona sense cadira de rodes acompanyada d'un ballarí de cadira de rodes. Es pot fer bàsquet amb una persona en cadira de rodes jugant en companyia d'altres persones. No volem compartiments estancs. No es vull. Jo no es vull. Ni es vull per a l'esport, ni es vull per a les dones, ni es vull per als majors, ni es vull per als nostres animals. Vull dir, de tal manera que volem que tot estiga absolutament integrat. El poliesportiu necessita una remodelació fonamental, però és que tampoc hi ha banys. És a dir, inclús una persona amb diversitat funcional, amb mobilitat reduïda, va a fer esport i quan va al bany haurà de veure, i quan va, i després tindrà que pixar, amb perdó de l'audiència. No hi ha banys per a poder entrar. Vull dir, el poliesportiu no està fet per a persones amb diversitat funcional. Per tant, no hi ha esport per a tots. No podem parlar d'una aliança esportiva si no tenim un esport per a tots. Bueno, vamos al último punto. No nos va a dar tiempo a hablar prácticamente de él. Es el Eliana Animalista. Pues una lástima. Es una pena, porque ahí destaca la creación de un centro municipal de acogida o protección animal. Bueno, si me lo cuenta en 2 minutos. 2 minuts. Mira, anem a veure. També presentarem l'esborrany de l'ordenança animal, ordenança de convivència animal, que és un poc algo de lo que ha acabat sent publicat. No tot, perquè, per exemple, aquestes coses no estan. Està clar que les societats protectores d'animals són associacions privades, però està clar que nosaltres no la tenim. Per tant, hem de fomentar una societat protectora d'animals a l'Eliana igual que la té en Sant Antoni de Benajever. Però amb independència d'això, jo crec que aquest Ajuntament, donada tots els animals domèstics i sobretot els que són abandonats, perquè és molt fàcil, jo regalo una mascota i després la tire quan se me fa gran, el que hauríem de tenir és un centre d'acollida. Vull deixar de conveniar amb entitats privades que vinga una empresa que jo no sé què va fer en aquest animal. Preferís tindre un centre d'acollida d'animals 24 hores i després dur-lo a la protectora o després de veure si aquest animalet que s'havia perdut efectivament te amo o no te amo. I aquesta és la idea del centre d'acollida. Crec que ho he conseguit en 2 minuts. Sí. Lo ha conseguido y ahora nos sobra 1 minuto y medio aproximadamente para que añada lo que se ha quedado sobre la mesa y para que pida el voto, que para eso sirve la campaña. Pues, jo què sé, damunt de la taula queden moltes coses, però jo crec que fonamentalment jo el que li diria a la ciutadania de l'Eliana és que, tot i que soc veïna empadronada des del 98, abans ja venia amb la meva filla major que té 25 anys i anava a la guarderia a l'escoleta sí. Jo crec que el que li diria a la ciutadania és que tots els programes més o menys van a ser iguals, evidentment, però jo els animaria que entren al programa i que el miren. Nosaltres llançarem a través del correu electrònic i per això vos dia que era un programa obert perquè estem recollint, estem parlant en totes les associacions, ahir parlarem en Marietes, esta nit parlarem en l'Associació de Comerciants, hem rebut propostes del Cor de l'Eliana, d'Alcubo, que s'han anat incorporant.
Vull dir que hem rebut i estem rebent que el nostre programa és un programa obert, evidentment té unes línies estratègiques molt clares, volem combatre el canvi climàtic, volem ser accessibles, volem que tota la ciutadania estigui en benestar, volem centres públics per allò que fan falta, municipal i centre de dia, i volem treballar per l'aliana del futur. L'aliana del futur passa perquè els jovens es diguen que volen i treballen per allò que volen, que es donem eines per a treballar. Nosaltres ja estem quasi al passat. El futur és d'ells. El seu present estem matant-lo i, per tant, que miren el nostre programa, que no tinguin problema en acostar-se a conèixer-nos més i, evidentment, que la clau la tenen ells. Com diguem als eslògans, la clau la tens tu. Per l'aliana del futur, vota els verds. Bien, y ahora sí, con esto terminamos con el objetivo cumplido de estar 60 minutos hablando con la candidata a la alcaldía de l'Eliana por els Verds, Pura Peris, que bueno, nos ha hablado de su extenso programa y de todas las propuestas que tiene para mejorar esa calidad de vida de los ciudadanos. Al final, la política sirve para eso, para solucionar problemas y para que las personas vivamos con dignidad y en las mejores condiciones posibles. Todas las personas. Y los animales, sí, añadimos aquí. Que también se acompañen. Bien, pues muchas gracias por haber dedicado una hora de su tiempo de campaña a Radio Turia. Y bueno, le deseamos como siempre mucha suerte en lo que queda y sobre todo la noche del 26. Le llamaremos por teléfono cuando se sepan los resultados para que nos comente un poco su valoración de les eleccions. D'acord. Gràcies a vosaltres, Manolo, perquè sempre heu tingut les portes obertes. És un gust estar a Radio Turia, a la ràdio del poble, fent campanya. No he deixat de perdre una hora de campanya perquè al remat parlar del programa és parlar de campanya i, per tant, moltíssimes gràcies a vosaltres. Estem en contacte fins al 26, el 26 per telèfon i després del 26 també. Això no canviarà res. Moltes gracias. Gracias, Pura Peris. Gracias a vosotros. Mañana siguen las entrevistas electorales en Radio Turia a la misma hora. Esta entrevista se repetirá a las 8 de la tarde y enseguida estará disponible para que todo el mundo la pueda escuchar en el podcast. El vídeo tardará un poquito más, pero vamos a ver si a lo largo del día de hoy, pues se tiene que procesar y todo eso, a ver si a lo largo del día de hoy tenemos también esta entrevista grabada en vídeo en nuestro canal de YouTube. Mañana volvemos a la misma hora con el candidato de Ciudadanos, que también, igual que ha hecho hoy Pura Peris, nos presentará su programa electoral. Por lo tanto, a todo el mundo, gracias por estar ahí y hasta mañana.